Buenas, ja tornem a estar aquí, en aquest cas per explicar l'exercici 8 de l'ESPAU sobre sistemes digitals. Anem a llegir-lo. Diu, un cotxe amb un motor de 4 cilindres en línia té un sistema automàtic per a desconnectar dos d'aquests cilindres a partir de la lectura d'un sensor en l'accelerador. El sistema manté els 4 cilindres connectats i permet desconnectar-ne dos si la demanda de l'accelerador és baixa i s'ha mantingut baixa en el darrer quilòmetre. Els dos cilindres només es desconnecten si la velocitat del motor està entre 1.400 i 4.000 revolucions per minut. Bueno, i el de sempre. Responeu a les qüestions següents tenint en compte les següents variables. Vale? Doncs vinga, ja l'hem recordat de què anava, anem a comentar-lo. Aquí se suposa que tenim un cotxe on el seu motor té 4 cilindres i amb una sèrie de condicions se'n poden desconnectar dos. Es tracta de saber a la taula de veritat que aquí tenim quan dos cilindres del motor de 4 cilindres es poden desconnectar. Anem a veure les variables que s'han de controlar. Per una banda, la primera variable que s'ha de controlar és la velocitat del motor. Si la velocitat del motor està entre 1.400 i 4.000 revolucions de minut, li assignem el dígit 1. En cas contrari, 0. Per altra banda, hem de controlar l'acceleració actual del cotxe. Si hi ha una demanda alta de l'acceleració, assignarem un 1. Si hi ha una demanda baixa, assignarem un 0. I per altra banda, s'ha de controlar també, com a tercera i última variable d'entrada, l'acceleració en el darrer quilòmetre, que li direm AB, acceleració del darrer quilòmetre. Si hi ha una demanda alta, 1. Si hi ha una demanda baixa, 0. En funció d'una sèrie de condicions que hem llegit però que ara explicarem, es poden desconnectar dos cilindres o no. Si hi ha 4 cilindres connectats a la sortida, C, sortida de cilindre, serà igual a 1. Si només tenim dos cilindres connectats a la sortida, assignarem un 0. Vale? Doncs a veure, jo aquí he subratllat diverses coses, vale? Per tal de poder construir la taula de veritat. La taula de veritat tindrà tres variables d'entrada, M, que és la velocitat del motor, B, l'acceleració actual del cotxe, i C, i perdó, tercera variable, l'acceleració en el darrer quilòmetre, i com a sortida tindrà la C aquesta, que fa referència a la quantitat de cilindres connectats, 2 o 4. Bueno, i he fet les 8 possibilitats de sempre, no? Això és lo de sempre. 0, 0, 0, hasta 1, 1, 1, no? Si hi ha... Sempre hi ha 8 possibilitats, 2 elevat a la 3, no cal comentar més coses. Vale, ara diu, el sistema manté els 4 cilindres connectats i permet desconnectar-ne 2, és a dir, a la sortida tenim només 2 cilindres connectats, C igual a 0 a la sortida, perquè hem desconnectat 2, i per tant ens quedarem amb 2, això fa referència a la sortida, sí, la demanda de l'acceleració és baixa. És a dir, una de les condicions perquè C sigui igual a 0 i que ens quedem amb dos cilindres connectats és que la demanda de l'acceleració sigui baixa. Si me'n vaig aquí, que la demanda de l'accelerador sigui baixa vol dir que l'acceleració actual, aquesta variable d'aquí, AA, ha de ser igual a 0, perquè m'ho estan dient. ¿Vale? Per tant, per tal de quedar-me amb dos cilindres i que C sigui igual a 0, color vermell, s'ha de complir que la demanda de l'acceleració sigui baixa. És a dir, que AA també ha d'estar en posició 0. I copulativa, condició que s'ha de complir a més, s'ha de mantenir baixa l'acceleració en el darrer quilòmetre. Això, en color negre, feia referència a l'altra variable, que la tenim aquí. L'acceleració en el darrer quilòmetre ha de ser igual a 0. Per tant, tenim que de moment, perquè C sigui igual a 0, s'ha de complir que AA ha de ser igual a 0 i, a més, AD sigui igual a 0. Ara bé, continuem llegint. Els dos cilindres només es desconnecten i, per tant, em quedo en 2. És a dir, C només serà igual a 0, només es quedarem amb dos cilindres, si obligatòriament la velocitat del motor oscil·la entre 1.400 revolucions per minut
i 4.000 revolucions per minut. És a dir, C continua sent igual a 0, només serà igual a 0 si a més es compleix aquesta tercera condició. És a dir, que M oscil·li entre 1.400, la velocitat del motor ha d'estar entre 1.400 i 4.000 revolucions per minut. Això implica que M ha de ser igual a 1. Per tant, tinc que la condició de color vermell C és igual a 0 només en el cas de que M sigui igual a 1, que AD sigui igual a 0 i que a més AA sigui igual a 0. De la taula de veritat, en lloc d'estudiar C igual a 1, he estudiat C igual a 0. Em quedo amb dos cilindres quan M és igual a 1, que això volia dir M igual a 1, que la velocitat del motor estava entre 1.400 i 4.000 revolucions per minut, M és igual a 1, i AA i AD és igual a 0. És a dir, si l'acceleració actual és amb demanda baixa, amb estat 0, i si a més l'acceleració en el darrer quilòmetre també és amb demanda baixa, és a dir, AD igual a 0. ¿Vale? És l'única possibilitat on em quedaré amb dos cilindres, quan M és igual a 1, quan AA és igual a 0 i quan AD és igual a 0. Tot això és el que em redacta l'enunciat. Podríem fer minterms i fer Carnot i quedar-me amb els uns, però no val la pena. ¿Vale? Normalment fem minterms en la majoria d'exercicis, però si tenim menys zeros que uns, val la pena fer maxterms, sobretot quan només em queda un. En lloc, la idea és que d'aquesta taula de veritat el que faré és trobar la funció lògica. Doncs en lloc de fer minterms, que ens sortiria molt, una funció molt llarga, que hauria de simplificar per Carnot i seria massa llarg, quan tenim un zero jo recomano fer maxterms. En què consistia fer maxterms? Consistia en lloc de fixar-me amb els uns de la sortida, fixar-me amb el zero. I en aquest cas, això consistia en un producte de sumes lògiques, però com només hi ha un terme, només sortirà una suma. Si hi haguessin dos, els haurien de multiplicar. Això ja ho vam explicar. Vale. I com es passava això a suma? Doncs si era un 1, es passava com a directe. Recordo que estem fent maxterms i no minterms, i va al revés. Si és 1, s'agafava la variable, perdó, com a negada. Va al revés. Si és 1, s'agafa la variable, perdó, com a negada. Si és 0, ara sí, s'agafa com a directe, i si és 0, s'agafa com a directe i es sumen. Vale? En el cas dels maxterms, anava al revés. No cal que simplifiquem això per Carnot. Primer, perquè no he explicat com va Carnot, i al tenir un terme no podem simplificar més. Vale? És un terme, no es pot simplificar més. Per tant, el que tenim és que la funció lògica simplificada és això d'aquí. Aquí al solucionari ho posen d'aquesta forma, i aplicant el teorema de Morgan també ho posen d'aquesta forma d'aquí. Però no cal, tot això d'aquí ho podríem obviar. Em quedo amb això d'aquí i n'hi ha prou. Vale? M'estan preguntant a l'apartat C, per tant, ja tinc la taula de veritat i ja tinc la funció lògica simplificada. Apartat A i apartat B, fets. Dibuixa l'esquema de contactes. No m'estan preguntant l'esquema de portes lògiques. Em pregunten un esquema amb contactes, amb commutadors o interruptors i bombetes. De totes maneres, jo per si a cas he fet l'esquema de portes lògiques per repassar. Què tindríem aquí? Tindríem les tres variables d'entrades, que és M, AA i AD, tres variables d'entrades, M, AA i AD, i la variable de sortida, que seria la C. I em diuen que les tres variables, si em preguntessin això, que no és el cas, a la M hi ha un inversor i es suma amb AA i amb AD mitjançant una porta lògica que és OR. D'acord? Per tant, la M la neguem amb un inversor i agafem M negada, perquè està invertida, AA i AD, i mitjançant una porta lògica OR que actua com a sumatori, sumem i obtenim la sortida que és C. Recordeu respectar en tot moment el tema de la notació. No podeu posar A, B, C i F de funció, no. Cada lletra té un significat, les tres variables d'entrada i la corresponent variable de sortida. Ara bé, si a l'espau feu això, us ho comptarà malament, perquè no m'estaven preguntant l'esquema de portes lògiques, em pregunten l'esquema de contactes. Això recordeu d'altres exemples que s'ha de fer mitjançant, s'ha de dibuixar un petit circuit, el circuit equivalent a les portes lògiques. A veure, què tenim aquí? Si el que tenim és que estem sumant, recordeu que això volia dir tenir branques en paral·lel. Una porta lògica OR vol dir una cosa o l'altra. Per tant, la informació se'n va amb una branca o amb l'altra. Això vol dir que tindrem 1, 2, 3, 3 branques en paral·lel. ¿Vale? Si fos en, seria en sèrie, però no és el cas. Llavors jo aquí dibuixo les tres variables d'entrada amb ordre M, AA i AD. ¿Vale? I les tres branques, primera branca,
segona branca i tercera branca, que fa referència a aquestes sumes que tenim aquí, vale? Una branca i una branca. Suma vol dir en paral·lel. A la primera branca, què tenim? Només tenim informació de M. Només hem de dibuixar un contacte que és M. I a més està negat. Vale, doncs llavors hem d'agafar un criteri, el que vulguem. Suposarem que si les variables estan negades, el contacte està en on, hi ha contacte. I que si les variables estan directes, el contacte és off. Ho podria haver definit al revés. La qüestió és que vosaltres redacteu en tot moment quin criteri heu agafat. És igual que sigui així o que sigui al revés, però escriviu-lo, sisplau. A la primera branca tenim un contacte que està negat i he definit que si la variable està negada, que el contacte funcioni. Aquí hi ha un commutador que està tocant. Ja no dibuixo cap contacte a la primera branca, ja no hi ha més contactes. A la segona branca tinc que a sota de AA, on està la segona variable, hi ha un altre contacte que, com és directe, suposaré que és en off, és a dir, que directament està obert. Em vaig aquí i tinc que això d'aquí doncs està obert. Vale? Contacte on jo he considerat que està connectat i off que està desconnectat. Vale? Ho he interpretat així. A la segona branca doncs hi ha un contacte que és directe i això vol dir doncs, que no fa contacte, és a dir, que l'interruptor està apagat. Vale? Està obert, perquè ens entenguem. També podria haver posat toca i no toca. És qüestió és que s'entengui. En aquest cas, on vol dir que fa contacte i off vol dir que no fa contacte. Vale? I aquí no dibuixo res. És important que quan el contacte directament estigui connectat, no us limiteu a posar un cable, perquè aquí, per exemple, no hi ha informació. No poseu dos punts i una ratlla, sinó que feu aquesta obertura d'aquí. Si no, no es pot distingir entre si no hi ha res o si hi ha un contacte que està directament, doncs en aquest cas, doncs, bueno, que fa contacte on. Vale? I a la tercera branca, AD, aquí no dibuixo res, aquí no dibuixo res, i aquí dibuixo un contacte. I AD, en aquest cas, és directe, no està negat, i això vol dir que no fa contacte, és a dir, que està obert, off. Vale? Les tres branques connectades en paral·lel a un receptor, que és una bombeta que li diem C. Vale? Una bombeta o qualsevol receptor. Sí? Fins aquí estaria explicat l'exercici número 8.